Divendres 26 de març, la plataforma Pallejà Decideix va dur a terme un nou acte en el marc de la campanya per l'organització del referèndum sobre la independència que es celebrarà el diumenge 25 d'abril. En aquesta ocasió, la sala d'actes del Castell va acollir una conferència titulada Construint la llibertat del país, també amb la immigració, que va anar a càrrec de l'escriptora i periodista d'origen argentí, Patricia Gavancho. Jo crec que aquestes consultes, fetes a tot arreu, és un dels fenòmens més polítics més interessants que s'estan donant a Europa en aquest moment. És a dir, el fet que moltíssima gent de diferents edats, de diferents procedències, de diferents contextos, s'agrupin per tirar endavant aquestes consultes, per treballar fora d'hores de feina, per tirar endavant això que és un esforç titànic, sense tenir suports oficials, i que després al final la gent pugui expressar les seves ganes de ser lliures i les seves ganes de construir la democràcia a través de la pregunta i la resposta i la urna, a mi em sembla fascinant, de veritat. Gavancho va criticar els mitjans de comunicació del país per limitar-se a donar només certa informació del dia de les votacions i no parlar de tot el procés que representa un moviment d'aquestes característiques. Jo crec que els mitjans de comunicació no s'han implicat activament. Consideren que és notícia només el dia de la votació. Llavors fan el dia de la votació i fan els resultats, però no han deixat molt de banda el procés, que jo crec que realment és l'experiment interessant i és el que Europa està mirant amb interès, perquè en aquestes societats occidentals que la gent s'acontenta en votar i prou, que hi ha gent treballant per fer possible la llibertat i tot, els té fascinats, i t'ho dic perquè tinc contacte amb corresponsals estrangers i no acaben d'entendre, sí que ho entenen, però és que és fascinant. Llavors jo el que li demanaria a la gent és que ja que s'està construint entre tots aquesta oportunitat de poder opinar, de poder dir la teva, sigui la que sigui la teva resposta, doncs val la pena que la gent l'aprofiti i voti, no? Però el resultat no és el més important, el que és important és el procés. Patricia Gavancho, com a immigrant que va ser en el seu moment, considera molt positiu que la immigració també estigui cridada a votar en aquestes consultes i considera que hi han d'anar per una qüestió de ciutadania. La nova immigració no són catalans, encara estan en procés de ser catalans, s'estan fent catalans perquè viuran aquí i per tant qualsevol decisió que prenguem els catalans els afecta. Llavors la lògica és compartir el procés i compartir també aquesta possibilitat de participació. Em sembla lògic que tothom com a ciutadà tingui dret. No és un problema ja d'identitat o de cultura, sinó de ciutadania. I per tant són ciutadans que votin. Una 80ena de persones van assistir a aquesta conferència celebrada a la sala d'actes del Castell, que va finalitzar amb un ampli torn obert de paraules on tothom va poder preguntar els seus dubtes i expressar la seva opinió en relació a la conferència. Aquest va ser el segon dels actes organitzats per Pallejà Decideix en el marc de l'organització de la consulta sobre la independència, que es celebrarà el proper 25 d'abril. Després de Setmana Santa, la plataforma continuarà realitzant activitats durant tot el mes d'abril per tal de que tots els pallejanencs i pallejanenques estiguin assabentats de la iniciativa. Avui fem el segon acte programat sobre la consulta sobre la independència de Catalunya. El primer que vam realitzar va ser amb l'Alfons López Tena, que ens va fer una mica de reflexions del per què el referèndum, una mica que és una cosa legal, cridar a la participació i reflexionar una mica sobre la importància de la participació de la població. Tenim altres actes programats, com és un acte lúdic, que és una botifarrada, tindrem la participació de les entitats culturals del poble també i entitats de fora. I altres actes, el dia 8 d'abril tenim una taula rodona, tenim encara pendent de confirmar els ponents i llavors ja el dia 25 d'abril farem diversos actes durant tot el dia comptant amb la participació de les entitats culturals del poble. Des de la plataforma estan molt satisfets de la resposta que han rebut fins ara de la població. Segons l'experiència d'altres municipis, perquè la consulta surti bé, cal que almenys un 1% de la població hi estigui implicada. Tenint en compte que el padró d'habitants de Pallejà majors de 16 anys que podran votar el 25 d'abril és de 9.500 persones, l'organització està molt satisfeta de comptar ja amb més de 120 voluntaris inscrits, que representen més d'aquest 1% recomanat. La població ha respost molt bé, tenim molts voluntaris, en tenim uns 120 més o menys. El cens ara mateix és de 9.500 persones més o menys, o sigui que està força bé també la part de voluntaris que tenim. La intenció de vot no la sabem de moment, però sí que veiem molta participació de la ciutadania i creiem que això també és molt important. Pallejà Decideix no compta amb cap ajuda econòmica oficial i tot el finançament de la campanya es basa en donacions particulars i activitats organitzades per la pròpia plataforma per tal de recaptar fons. Vam fer un mercat de segona mà per recollir diners, intentarem fer alguna barra així també per recollir diners, o sigui,
Patrocinadors no en tenim, el que sí que tenim és que els partits polítics han fet una aportació per la consulta, però tot el que la resta de finançament ens la busquem nosaltres fent diversos actes. El dia de la botifarrada, per exemple, també serà una manera de recollir finançament. A més de l'ampli suport de voluntaris i d'una quinzena d'entitats pallejanenques, el passat dijous 25 de març, just un mes abans de la data de la consulta, la plataforma va rebre el suport de l'Ajuntament de Pallejà, que en sessió plenària va aprovar una moció en la que expressaven el seu recolzament a la iniciativa. La moció va comptar amb els vots favorables de tot l'equip de govern, Convergència i Unió, el Partit per al Desenvolupament de Fontpineda i Ja Pallejà, i també d'Entesa per Pallejà. El PSC va ser l'únic partit que no va votar-hi favorablement, abstenint-se en la votació. La moció, doncs, es va aprovar per àmplia majoria. 13 dels 17 regidors hi van votar a favor.